música. Aquest era l'objectiu de l'Oficina de Català de Parets i del Centre d'Estudis Musicals Maria Grever quan al novembre van posar en marxa aquesta iniciativa, un taller de cançons tradicionals catalanes del que en podia formar part qualsevol dels alumnes o voluntaris del Consorci de Normalització Lingüística. Hi ha gent de català bàsic, que just fa poc que hi és, a vegades poden venir, a vegades no. Hi ha gent que ja parla força però li falta molt la fluïdesa, la pronunciació, i hi ha gent també, hi ha gent voluntària lingüística que s'hi ha afegit. Tota la sessió, tota l'hora, es parla en català. Vol dir que les persones que estan aprenent català no només aprenen cançons, sinó que consoliden doncs, el fet de comunicar-se en català tota l'estona. Tres mesos després, aquest curs s'ha convertit no només en una forma diferent de repassar la matèria, també en un punt de trobada i de convivència entre els seus participants. Aquesta proposta és molt divertida i molt interessant. A mi és el que més m'agrada d'aprendre en català. Oh, és maquíssima, però molt divertida i a més del vocabulari que aprens, pues, troba molta gent. És maco, és divertit i aprens, perquè hi ha lletres que les fem diferents del que normalment parlem, vol dir que sí, que aprèn, sempre s'aprèn. El repertori inclou des de nadales tradicionals catalanes fins a la rumba més gamberra i ha estat escollit en bona part pels mateixos alumnes. I malgrat el tall d'edat és bastant alt, van tirar per la cosa més divertida i més flamenca i aleshores vam agafar la rumba catalana. I aleshores hem preparat uns temes de rumba catalana i després hem anat directament a la taverna. O sigui, ens hem tirat a la mala vida, com diu la cançó. La d'avui ha estat una sessió dedicada íntegrament a l'havanera i no hi ha millor manera d'acabar una classe dedicada a aquest gènere que amb la més tradicional de les nostres.